I sobretot gràcies als que esteu treballant i heu pujat fins aquí, no? Perquè sí que es mereixen un aplaudiment tots aquests que estan treballant. Sobretot va ser tot abans del novembre i després del novembre va baixar tot una mica, però bé. I tenia com unes idees, però t'hem de dir, aquest migdia, abans de venir a fer, m'he indignat bastant. No, m'he aixecat al matí d'hora, al migdia, quan venia cap aquí, m'he indignat bastant llegint a la premsa uns fets que han ocorregut avui a Salou, no sé si n'estava el dia. La premsa titulava que hi havia aldarulls, quan el que havia passat és que s'havia mort una persona, però van prioritzar. Aleshores, i em direu, hòstia, què té a veure això amb la independència, amb el que estem fent avui aquí i tot això? Doncs crec que té bastant a veure. Té bastant a veure perquè el que volem doncs només canviar la bandera. Té bastant a veure perquè només volem també els mitjans nostres, que siguin públics o privats, subvencionats o no, perquè és un altre debat que hem tingut aquí, interessant i molt apassionat, però que tinguin certa rigorositat i que no tractin els temes frívolament i que els tractin d'una manera que realment informi del que passa, no? Té que veure perquè, al fi i al cap, que una persona s'hagi mort perquè una constitució d'un estat que ens oprimeix digui que és il·legal. Les persones il·legals és un concepte que a mi no m'acaba de quadrar, no? Jo crec que cap persona és il·legal, ni que cap constitució pot dir que una persona sigui il·legal. I menys per una cosa, que és haver nascut en un lloc diferent o un altre. He sentit molts cops amb els independentistes i amb els catalans dient que Jo no vaig escollir néixer a Catalunya, simplement he tingut aquesta sort, i és cert, aquesta frase jo també la dic. És una sort haver nascut a Catalunya, ser català, tenir aquesta llengua, però també és una sort perquè no estan en una situació que estan en altres llocs del món. Sí, torno a dir, potser sembla una mica abstracte parlar d'això, quan estem parlant de la independència, el que ens coneixen tota aquesta gent és la independència i altres temes, i entenc perfectament que és una persona que el que estic dient ho comparteixi, però al fi i al cap, la gràcia és això. El que estem fent aquí també és una representació del que pot haver-hi en un país, i que no tothom s'ha d'estar d'acord, sinó simplement es tracta de construir a base de consensos, a base de parlar i a base de dialogar per trobar un punt en comú per poder avançar. Doncs això, té molt a veure. Té molt a veure perquè al fi i al cap, el més important no és que el 27 ja se guanyem, que ho és també, que és molt important, perquè a més guanyarem, i guanyarem bé, estic convençut que guanyarem. I amb un somriure, no?, que quan venia passant per aquí per Sant Joan de les Abadesses, el poble del Xerany, quan se'ns coneixeu, que porten el somriure a la cara des de fa temps, i ens anem prendre aquest somriure, no? El més important és això, o això és una cosa important, gràcies. No, és això. Però el que serà important, i el que haurem de parlar més, és en el passat, el dia després de la independència. Haurem de construir un nou país, una república catalana, que sigui una república catalana que la paraula llibertat, que la paraula drets, que la paraula humanitat estigui escrita en lletres d'or a les primeres pàgines de la Constitució. Perquè al cap i al cap el que estem fent és això, és treballar un present, ja no parlo de futur, no, un present millor per a tots nosaltres, pels que estem aquí, pels nostres fills i filles, pels nostres nens i netes, pels independentistes i pels no independentistes. No entenem, eh? Vull dir, un cop haguem superat el debat nacional, un cop siguem un estat independent, s'han portat molt malament aquestes coses, però ells també estaran en aquest cavall, ells també estaran, o alguns, altres s'enrocaran i s'enfonsaran, quan un s'enroca el vaixell s'enfonsa. Però hi ha gent que ara no està aquí amb nosaltres, que no és independentista, que el 27 de setembre no votarà independència, que també estarà al nostre costat de construir. I això és l'important. L'important és el dia després, l'important és el que construïm i el que avancem. No ens hem de tenir molt present, jo crec, perquè és això. El que volem és un futur millor, un futur més digne per totes i tots nosaltres, i això és el que farem. I no sé, és que amb tot el bàsquet d'això, vull dir, tenim moltes coses al cap, però se m'han anat i després em parlo molt. Per tant, deixaré la paraula al CP, al CRAC, que ho arreglarà tu més treballat. Gràcies.